Amics meus, etzius, ha arribat l'hora jocunda, joiosa i alegroia, tanco el piano, que no tocaré el piano. Ha arribat l'hora jocunda, jocosa, joiosa i alegroia de parlar-vos de la delícia de les delícies de l'experiència de l'home experimentat. El deliciós frenopàtic. L'anomenen l'infern. La situació del frenopàtic és l'infern. L'anomenen així. I amb justícia, Amb tota justícia. Parlem-ne, parlem-ne. Deliciós. Deliciós. Mireu, per fer-vos un resum en poques paraules, físicament hi ha seguretat als frenopàtics. Naturalment n'hi ha cert, més o menys nivell n'hi ha. Però totes les pors, terrors, assassinats psíquics aguts i per haver, qualsevol detall et suggereix això. Un assassinat, una por, horrorós, qualsevol detall. És la delícia, la delícia. El que vulgui viure el túnel de la por, el frenopàtic. El frenopàtic. De la meva experiència us en parlaré un altre dia. Us parlaré de les meves relacions. El frenopàtic. Diuen que es folla, Diuen que es folla el frenopàtic. Jo no. A veure, una boja de 72 anys. Cometo l'error de seure en un banc en el moment que ella passeja per allà. Em mira fixament i diu: porque el daño que le hiciste a mi hija fue irreparable, Carlos. Y entre tú y Jonathan la convertisteis en una desgraciada. No te lo perdono. Així. Collons. No feia ni cas. El Toni Pallissa, un altre boig. Ui, si li acariciava els cabells el Toni Pallissa em clavava el boli, em feia la lobotomia amb el boli, que robava bolis, que robava bolis i me la feia. Jo li tenia carinyo al Toni Pallissa, m'agradava. No, sexualment no, Em diu: Pau, aquesta dona t'ha confós. Què diu, que tu ets Carlos? Pues jo sóc Jonathan. I cada vegada que passava la senyora, Jonathan deia: mira, ahí está Carlos. I la dona venia i em clavava un sermó. Porque lo que le hiciste a mi hija. Sempre em feia la mateixa broma al Toni. Terrible. Era el asesinato inminente. El frenopàtic és el asesinato inminente a las 24 horas y cuarto del día. És increïble, és una experiència. Me vaig passar de 26 de juny. Mes i mig ben bo, ben bo. Asesinato inminente a las 24 horas y cuarto. Increïble. Hi havia un dia que la dona emprenyava, estava allà al mig i emprenyava. Jo estava pendent d'una visita amb el psiquiatre o de la visita de la mare o el que hagués de venir, m'entens? I estava pendent d'allò i m'estava concentrant en allò. Perquè lo que le hice... A la mierda! Li vaig dir: vagi a cagar! Li vaig dir així, 3 vegades. I la guàrdia va venir. Els segurates van venir. L'assassina era ella. Si jo deixava que em reduïssin els segurates, a la nit següent, a la porta de la meva habitació... els nazis que venen. Què em passava si jo deixava que em reduïssin els segurates? És llenguatge corporal, això, Si jo deixava que em reduïssin els segurates, aquella dona trobava la manera literal d'assassinar-me. Ho trobava.
naturalment. Les habitacions a les nits, ni pany ni clau, ni res. La vigilància era la que era, i si s'adormia, s'adormia. I si aquella dona venia a la meva habitació, pum! Pedrada amb el primer que trobés. Clar. No podia deixar-me reduir. Però li havia ensenyat a aquella dona que aquell no era el moment de delirar. Per mi no, Vaig dir, a cagar, a cagar, a cagar! I em vaig quedar tan tranquil. Però quan se m'acostava, a cagar! I no em movia de lloc. Estava assegut. La guàrdia no va actuar. Veia que controlava. I que simplement estava enviant a cagar una boja. Assassina. Bé, aquesta és la història. I després, jo vaig estar el 2010 allà, a l'estiu del 2010. El 2012, el primer disc de Charlotte i Jonathan. Dos cantants d'òpera que s'estimen molt, la Charlotte i el Jonathan. I que canten unes òperes molt maques i unes àrees molt maques. Vaig avisar el Toni i li dic, això existeix, tio. Charlotte i Jonathan, tio. Vaig voler escriure una novel·la a 4 mans sobre Carlos i Jonathan. Em va dir que no, que és igual. Mireu com la volia fer anar. No, ja us ho diré un altre dia. Si no l'hem feta, no ha de sortir. Increïble, el frenopàtic. La gent que vulgui viure sensacions, però ha de passar per bogeria. Es pot impostar la bogeria. Jo, de fet, no deixo de pensar que la meva bogeria tenia part d'impostura, perquè la meva bogeria provenia d'una gran angústia. Que l'angústia no és en si bogeria. El que passa que vaig delirar. Vaig delirar perquè no podia mirar més la realitat. No la podia mirar amb els ulls, no podia. Frenopàtic, capítol 1. Les coses que vaig fer al frenopàtic. Follar no, però tot ho vaig fer. Us en parlaré. El rei del frenopàtic, si mai vas al frenopàtic, no has de ser mai el rei del frenopàtic. El que has de fer és tenir moments de rei de frenopàtic. I els bojos ens els repartim. Quan estem en situació de bogeria al frenopàtic, ens repartim el reialme. El rei de la festa ens el repartim. Els que ho sabem fer. I els que no saben de què va, queden integrats ràpid perquè ho entenen. I en parlarem del meu reialme momentani, que el vaig tenir, el meu minut de glòria al frenopàtic el vaig tenir. O potser no en parlaré. Queda bé la barba, no? Hòstia, m'agrada. I a més està creixent suaveta, No amb punxa d'eriçó, sinó suaveta. I si me la deixo, ve el mal temps. Ve el fred. Per què no? La perruquera m'ha recomanat que me la deixi una mica que sí, És que ara em veig i estic guapo, Guapo d'interessant, de George Clooney total,